Pues ahir la meva germana em va trucar, que tenia allí la Guàrdia Civil, que estava jo en busca de captura. Em vaig anar a demanar assessorament a la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Allí va venir la Guàrdia Civil a detindre'm, em van detenir a la mateixa comissaria i d'allí ja vaig ser traslladada, emmanillada i traslladada a les dependències de la Guàrdia Civil, on vaig passar la nit allí al calabós. Bé, em van detenir el dijous passat, dia 26, per un delicte d'incitació a l'odi, per una publicació que vaig fer al Facebook amb el comentari pertinent i unes fotografies on identificava dos dels guàrdies civils que van venir a carregar el dia 1 d'octubre al meu poble, Artesa de Lleida. Pues ells em detenen perquè, segons ells, a les meves publicacions de Facebook incito a l'odi, quan a les meves publicacions de Facebook el que faig és queixar-me de la violència policial que s'està exercint, i ells el que diuen és que incito a la violència i que hi ha odi. Em van detenir al meu lloc de treball, se'm van endur emmanillat i vaig passar a la dependència del quartel del Secà de Sant Pere, de Lleida, de la Guàrdia Civil, on sorprenentment em van tractar amb molta cordialitat. No em preguntis molt bé per què, suposo que no els encaixava molt bé el perfil que ells buscaven amb la persona que es van trobar al davant. Segons el meu advocat, jo tenia que haver anat a dormir a casa perquè tinc 2 fills menors d'edat i llavors jo era amb el meu dret, com que no hi havia res de fuga, tenia el meu dret d'anar a dormir a casa i el qual dret se me va negar. Jo he passat la nit allí al calabós quan podia haver anat perfectament a casa i anar a declarar avui al dematí. La nit al calabós ha estat molt dolenta, he passat molt fred, no ficava en la calefacció, jo he passat molt fred. El meu home m'havia portat un jersei i no me l'han donat a mi, tal com li havien dit amb ell, per tapar-me. Després, a part, no m'han volgut donar... Bueno, al principi s'havien negat a donar aliments perquè soc celíaca. Em deien que per un dolor de barriga no te va passar nada. Des del desplaçament, des de les dependències de la Guàrdia Civil fins als calabossos del jutjat, jo anava emmanillada, m'han apretat moltíssim les manilles i em feien molt mal, no me les han volgut afluixar tampoc. I després he declarat davant del jutge i m'ha soltat amb llibertat provisional. Crec que s'han vulnerat vilment els drets de llibertat d'expressió i més veient la quantitat de barbaritats que s'arriben a publicar avui dia a les xarxes socials per part de gent pública que queden impunes davant de tot aquest tipus de delictes, si se'ls pot dir delictes.